El campus de la Universitat de les Illes Balears ha acollit aquest mes d'octubre la 5a Marató de Donació de Sang, amb el lema Comparteix, dona sang. El bus de la Fundació Banc de Sang i Teixit de les Illes Balears s'ha aturat cada dia davant un dels edificis acadèmics per facilitar les donacions als alumnes, professors i personal d'administració i serveis de la universitat. En 5 dies han donat sang unes 300 persones i 71 ho han fet per primera vegada. Per nosaltres és una passada venir aquí a la universitat perquè tenim una resposta molt sincera, molt altruista i molt voluntari. Perquè si pensam que el futur nostre està aquí a la universitat. Ser donant de sang és molt senzill. S'ha de gaudir de bona salut, ser major d'edat i pesar més de 50 quilos. Entre cada donació han de passar un mínim de 60 dies. Els homes poden donar sang 4 vegades l'any, mentre que les dones només 3. Amb una vegada que te lleven sang salves 3 vides, doncs 4 mitjans anys no fa cap mal llevar fer aquest esforç i sacrificar-te perquè qualsevol dia pot ser tu qui ho hagis de necessitar. En una donació de sang s'extreuen glòbuls vermells, plaquetes i plasma, que són necessaris per a diferents tractaments mèdics, com els que es fan en cas d'accident o els tractaments oncològics. Per als interessats, l'autobús de la Fundació Banc de Sang i Teixit serà al campus cada dimecres.